A dormir. Els bits dels lubricontes. Neu a l'Àfrica. A més dels animals fascinants que habiten a la sabana. Ara, la Elia diu que vol ser un lleó. Què fan els lleons? Lleons. Què fan els lleons? A veure, fem els lleons? Ara hem fet els animals salvatges, eh que sí? Ara haurem de pensar quin d'aquests animals salvatges sonava la U. Qui fa això? El lleó. Els lleons. A veure com sona la U.